El 29 de novembre del 2009, al camp del Barça hi havia un Barça-Madrid de Lliga, va guanyar el Barça 1-0, un gol d'Ibrahimovic, i en acabar el partit, les càmeres de Gol TV van recollir, atenció, una aparició gairebé fantasmagòrica del senyor Josep Carreras. Visca Catalunya Lliure! Com se li va acudir dir Visca Catalunya Lliure passant per darrere d'una televisió? Devia ser perquè, com jo soc nano nascut a la postguerra i he viscut la dictadura, i la tensió que vivíem i tot el que vam patir durant aquell període al camp del Barça, molta gent de la meva edat ho recordarà, fa que cada vegada que hi ha un Real Madrid-Barça, i no tant pel Real Madrid en si com a institució i com a equip, sinó per tot el que significaven aquells anys de dictadura, hi ha una sobreexcitació. Vam guanyar el partit, però no vaig poder deixar de recordar tots aquells mals moments que havia passat al camp del Barça, i em va venir així perquè, a més, és algo que sento molt profundament. Vostè és independentista? Jo tinc un gran sentiment patriota, sí. Dient Visca Catalunya Lliure en una televisió que emet per tota Espanya, no sé si sabia quina televisió ho estava dient vostè o no, no. Molt bé. No tem que li puguin fer boicot per dir aquestes coses o ja està per sobre de tot això? Mira, escolti'm, els catalans som gent extraordinària, sobretot si ens llevem d'hora, ben d'hora, però tenim un defecte. Som del rajolí prim. El roc a la faixa, peix al cova, de tant en quant un ha d'expressar el que sent, de tant en quant, encara que això et comporti algun tipus de problema en alguna situació que tu un ha de treure els sentiments que porta dins, i en aquest cas els sentiments de pàtria són molt profuns, almenys per mi, i per tant crec que de tant en quant és necessari. És per això que canta amb un tros de senyera a la butxaca en els seus recitals? Sí, és per això. No és superstició? No, és passió pel meu país.